Senyores i senyors, benvinguts tots al restaurant La Granja. Anem a fer una paella seguint el mètode tradicional que els nostres pares i mares han fet durant segles a Sueca. A continuació, Yolanda, la nostra cap de cuina, ens dirà els ingredients que anem a utilitzar per a confeccionar esta paella. En primer lloc, començarem per el pollo de corral, que seran 800 grams. 800 grams de conill, que també és de corral. 800 grams de batxoca rocheta. 800 grams de garrofó. 800 grams de tavella. 2 tomaquetes madures ratlladetes. Pimenta roja. Unes cebres d'azafrán. 2 dentetes d'all picadet. La sal. 7 cullerades d'oli virgen i 800 grams d'arròs. Primerament, anem a ficar l'oli per anivellar el calder. Una vegada tinguem ja l'oli en el centre del caldero, encendreríem el foc. Agarraríem la sal i li ficaríem un poc de sal alrededor de lo que és l'oli per a quan fiquem la carn, el caldero no estiga cremat. En l'oli calent ficarem la carn de pollastre de corral, simplement perquè la carn del pollastre és molt més dura que la del conill. Entonces, la deixarem dorar un poquet abans de ficar el conill perquè el conill és més tendre. És un pollastre de corral que està criat en casa i és una carn que té molt de sabor. A banda d'això, prèviament li hem ficat menys oli del que toca perquè aquesta carn deixa oli d'ella. Sempre farem el sofregit de la carn a foc mínim, perquè la carn no se creme, vagi adorant-se poquet a poquet, poquet a poquet. Una volta tenim la carn del pollastre ja doradeta, añadirem la carn del conill, que prèviament hem dit que anem a ficar-la a posteriori perquè és una carn més tendra. Deixarem apartat el que és el fetge i el ficarem quasi quan la carn ja la tinguem tota al punt. Com podeu apreciar, la carn del pollastre de corral, el color que ell agafa, és un color engroguit degut a l'alimentació que aquest pollastre té. A continuació, com hem dit abans, una volta tenint la carn ja quasi dorada, ficarem el fetge. Ficaríem el fetge. I ara, quan tinguem la carn ja ben doradeta, ho apartarem tots al lateral de lo que és el calder. En funció de la durea, anirem añadint la verdura. Primer ficarem la batxoca roja. Anirem apartant la carn sobre el lateral perquè ja la tenim, com podeu apreciar, dorada. Continuem sempre en el foc molt baixet. Es començarem a ficar un ingredient, que és la sal, a partir d'ara. I a partir d'ara anirem començant a añadir. La fiquem sempre per dalt, la deixarem que vagi fent-se poquet a poquet. Per almenys així en el restaurant sempre utilitzem el que és la batxoca, el garrofó i la tavella de lo que és l'entorn del parc natural. Per exemple, tot aquest producte que tenim així davant de nosaltres és del Marell, del nostre amic Pepe. Com podeu apreciar, la batxoca ja està tota impregnada de l'oli calent que hem tingut ahir. Anem a añadir ara el garrofó. Veieu, el garrofó ja va en l'oli calent, ja el tenim igualment tot impregnat d'oli.
retira un poc la carn, Joli, i així la ficarem al centre, ¿vale? Con la tabella es fa quasi en seguida, la fiquem al centre, que tenim l'oli molt calent, el garrofó i la bajoca ja la tenim quasi preparada. Continuem en el foc lento. Yolanda, el que està fent ara és mesclar la carn i la verdura, ¿vale? Perquè ambes coses vagin elles impregnant-se la carn de la verdura i la verdura de la carn, ¿vale? Ja quan ho tinga ja ben manejat, es començarem una part crítica de lo que és l'elaboració d'una paella. Vale, Joli? Sí, l'all. Vale. Primerament, li ficarem, com al principi havia dit Yolanda, 2 dentetes d'all, però no anem a ficar-lo tot, vale? Anem a fer un poquet d'all. Continuem sempre en el foc lento, ¿vale? Li ficaríem ara el que és prèviament que havíem fet, era ratllar 2 tomates madures. Sempre fent això en el sofregit hi ha que manejar-ho tot, perquè tots vagin agarrant el sabor de. La tomata és del Mareny, també, de pebre, per cert. Continuem a foc lento. Degut a l'oratge, no hem pogut fer la llenya, estem elaborant les cites de lo que és el restaurant, ¿vale? Entonces, nosaltres, quan fem les paelles, sempre s'utilitza el pimentó roig. Nosaltres el combinem. Pimentó dolç i pimentó de la vera. Per què de la vera? El pimentó de la vera és un pimentó que tens que anar molt en cuidar en ell. Té molt d'aroma. Tenim que tindre l'aulla preparada perquè una volta Yolanda mos tira el pimentó i el maneja un poc, a continuació li tenim que ficar immediatament l'aulla perquè el pimentó no es deu mai sofregit. Mai. Mireu quin color està deixant en l'oli. Ja el tenim tot ben repartit. Anem a añadir l'aigua ja. Sempre la ficarem al centre perquè és on el caldero més temperatura mos ha agarrat. A partir d'ara, el foc va al 100%. La combinació d'aigua dins del caldero per elaborar una paella va en funció de moltes coses. Per exemple, nosaltres, l'arròs que anem a utilitzar per a confeccionar aquesta paella és l'arròs de tipus albufera. L'arròs albufera és un gra que és un híbrid entre el sénia i el bomba. És un gra que absorbeix tot el sabor que nosaltres en el sofregit li havem donat a la paella. Con la qual tenim que anar molt de cuidado, tant en l'oli com en l'aigua. Sempre l'aigua, sempre deu d'anar per baix de lo que és el suport de les anses. Això és com a referència. Yolanda el que està fent ara és repartir el que és la carn i la verdura, perquè l'ebullició ens tardarà un ratet, perquè hem utilitzat olla que prèviament no ha sigut calfada. Entonces ara li han donat el foc a tope perquè es comenci l'ebullició d'ella. Anem a tardar entre 15 i 20 minuts perquè tota la carn solti el jugo que li s'ha quedat dins. Entonces tot el que és el caldo s'impregnarà de tots els jugos de lo que hem ficat, de l'oli, de la sal, de les verdures, de la carn, durant 15 a 20 minuts. Quan hem añadit l'aigua, l'hem ficat, la ratlla de l'aigua se nota en el que és el caldero, ell ha baixat, han transcorrit exactament 19 minuts, ara anem a rectificar tant de sabor com de color.
hem fet el que és l'ebre tostat un poc perquè ara quan l'anyadim agarre tot el sabor d'ell. Deixarem passar un parell de minuts. Sempre tenim el foc a màxim. Anem a rectificar-lo ara de color. Nosaltres estem acostumbrats a tindre el que és la paella valenciana, el color groguet. Entonces li añadirem un poquet de safrà perquè ens agarri el color que prèviament hem dit. Ho manejarem tot perquè agarri el color tot el que és el caldero. La ebullició, com podeu apreciar, és uniforme dins del que és el caldero. Antes d'añadir l'arròs, Yolanda provarà el sabor del caldo. Per si antes d'añadir l'arròs ens falta rectificar-lo de sal. Espolvoreja la sal. I añadirem l'arròs. L'arròs prèviament havíem dit que nosaltres estem gastant el que és la varietat albufera. La varietat albufera és una denominació d'origen de lo que és l'entorn del Parc de l'Albufera. És el segon any que s'està elaborant dins del parc. Hem dit que és un gra d'arròs que absorbeix tot el sabor que tu prèviament li hagis ficat en el sofregit. L'arròs talla la ebullició, però el foc sempre continua ara a màxim. Una cosa molt important a partir d'ara és que quan Yolanda deixa el gra assentat, no se deu de tocar ja la paella per res. Sempre se té que intentar que no quede ningú gra per damunt ni de la verdura ni de la carn. Des que nosaltres fiquem l'arròs dins del calder, anem a deixar-lo 16 minuts de cocció. El caldero ja s'ha begut tot el que és el caldo de la paella. Ens queda un poquet, Yolanda, el que és alrededor, perquè el foc del centre ja el teníem apagat. Perquè el que tenim que fer és, quan estem cuinant-la, que la burbuja ja la tenim molt baixeta, anar catant el que és el caldero, el baix del caldero. A nosaltres ens queda un minutet, però el que és alrededor de la paella per a que pugui estar acabada. Jo crec, Yolanda, que la paella la tenim acabada ja. Entonces, apaguem el foc, perquè prèviament a apagar el foc hem observat la cocció de lo que és el gra i el punt de socarrat de lo que és el caldero i el tenim ja a punt. Entonces, abans de presentar-la al comensal, sempre direm que s'aguanten 2 minuts. Per a què? Perquè el punt d'ella, quan tu el traus del foc i el presentes al caldero, ell continua. O sigui, la poca burbuja que li queda, ell va absorbint encara. Entonces, sempre aconsellem traure-la i que la deixen reposar un parell de minuts. Entonces, jo crec que deguem, davant de tots vostès, si ens ho permeten, brindar un poc. En vi de la terra, de València, de les bodegues, del nostre amic Vicente Gandia, en un vi que és l'arma de la bodega, que és el Generació 1. Per tots vosaltres, gràcies per haver vingut. Les portes d'aquest restaurant queden obertes per tots vostès. Gràcies.